Abans de res, felicitats als 10 anys del Testautors. Té un mèrit increïble i estem encantats d'haver tornat. Moltes gràcies. El Testautors va apostar per ells en els seus inicis i ara que són dos grups de referència al panorama musical català han tornat per tancar una nit tan especial com l'última de la desena edició. Joan Dausà i el tipus d'interès i la iaia van oferir un doble concert que va omplir el centre cultural. La nit va començar amb la música del recent guanyador al Premi Gaudí a la millor música original per la pel·lícula Barcelona una nit d'estiu. Joan Dausà i els tipus d'interès començaven la gira del Jo Mai Mai a Cardedeu i ara tornaven abans de presentar el seu nou disc. Avui veníem i ens feia molta il·lusió perquè va ser el primer concert que vam fer dies abans que sortís el disc del Jo Mai Mai. Per nosaltres va ser un concert molt especial, un cicle que va confiar en nosaltres i això també ho valorem moltíssim. I ens fa molta il·lusió tancar oficialment la gira del Jo Mai Mai aquí a Cardedeu dos anys després. Per tant, és un dia per estar contents, per valorar tota la trajectòria que hem fet i sentir-nos orgullosos. Un disc del que encara se sap poca cosa, però que sortirà a la primavera i que s'estrenarà a la segona edició del Festival Estrenes de Girona. Pots saber que seguim en la línia de fer cançons que per nosaltres neixin d'un punt molt de veritat, molt per connectar amb la gent que l'escolta, potser una mica més abstractes a nivell de lletra, però amb una producció molt semblant, potser també amb una mica més de profunditat amb la banda, amb un so una mica més potent i més intens, però en la línia del que teníem, una mica més desenvolupat. En Joan Dausà va ser un dels triomfadors dels Premis Gaudí i és per això que vam preguntar-li com va viure aquella nit i com se sentia després d'un èxit com aquest. Com molt recompensat, no? Molt valorat, molt reconegut per la feina que hem fet nosaltres, sobretot i aquesta vegada més nosaltres més que mai, perquè hem fet dos anys de concerts picant pedra sense grans padrins, petits padrins que s'anaven sumant però cap gran padrí que ens digui mira, us agafo aquí i us poso aquí, sinó que hem anat pujant graons a poc i a vegades costa, a vegades et sents una mica sol i aquestes cosetes ajuden molt a veure que la línia és bona, que la direcció està encertada i que hi ha gent que connecta amb el que estàs fent i això anima també a seguir fent cançons. La nit seguia i ho feia amb un altre grup, que és tot un clàssic a Cardedeu. Repetia el Testautors i repetia Cardedeu per tercer cop. La iaia va visitar el Testautors després de guanyar el concurs de maquetes Sona Nou. Aquell cop ho feia només amb una maqueta i ara amb dos CDs, el seu primer, Les ratlles del banyador, i un segon CD que el proper 25 de febrer veurà la llum. Va, venim a presentar el nou disc, On és la màgia, amb alguna pinzellada de l'anterior, però bàsicament està tot passat pel filtre del que estem fent ara. Artísticament és un altre univers que explorem, diguéssim, és un abans i un després en la iaia, i aviam. I ja que repetien el Testautors, li van preguntar a Ernest Crusats, cantant del grup, com veia aquest cicle. Hi tenim molt bona sintonia. Vam venir fa un parell d'anyets a la sala de dalt, diguéssim, i va ser molt maco, realment hi havia molta gent i molt bon ambient. Aquell dia estàvem amb Pau Bellvé també i la Maria Coma, crec que hi havia per aquí. I després vam fer un concert una vegada en una plaça, rotllo concert vermut, així amb un escenari molt petitó, i va ser el primer poble que hem fet dos concerts, a part de Vic, suposo. Crec recordar que era el primer poble que vam repetir concert amb la iaia. La gent ho viu d'una manera molt personal i molt íntima i la gent s'involucra molt. I suposo que tot això s'impregna, no? O sigui, entenc que és un cicle que la gent d'aquí se'l fa molt seu i això és maco. El desè cicle del Testautors acabava amb una bona qualitat musical i unes bones xifres. Un miler de persones van passar per aquest petit cicle que ja és tot un referent a la comarca.